Aquest és el repte que tenim al davant i aquest és el nostre compromís. I per això seguirem treballant de manera conjunta i coordinada perquè les dones i els homes d'avui i també les generacions futures puguin viure en un món lliure de violència. Prou agressions contra les dones. Trenquem el silenci.